En aquest vídeo procedem a mostrar el funcionament del sistema d'instal·lació de la nova versió de l'SVGESPRO.NET, la 2016. El primer que hem d'aconseguir és el fitxer d'instal·lador. Normalment el producte ve acompanyat del seu CD-ROM d'instal·lació i si no a males sempre es pot descarregar des d'internet. S'accedeix a la nostra pàgina, es va a l'apartat de suport, a descàrregues d'SVGESPRO i aquí busquem l'instal·lador complet de la versió que ens interessa. Fem un clic, l'anem a descarregar i ens introduirem els nostres credencials, que seria el número de sèrie que sol anar a la part posterior del manual i el NIF de la nostra empresa. Un cop descarregat, ja podem iniciar el procés d'instal·lació. La primera part és la instal·lació dels prerequisits de l'aplicació, que és totalment automàtica. Li indiquem següent, ens indica el que necessita o troba a faltar, tornem a donar següent i ja s'ha d'encarregar ell de fer la instal·lació d'una forma totalment automatitzada. Un cop finalitzada la instal·lació dels prerequisits, ens apareix el següent diàleg. Lògicament farem següent i donat que volem fer una instal·lació amb un usuari i en aquest equip han de residir la base de dades, cal demanar l'opció de personalitzat i indicar-li que volem que ens instal·li els requisits de servidor en Windows 7 8.18.1. Fem següent, demana la carpeta que normalment ja ens estarà bé, un altre següent i demanem instal·lar. I es posa a instal·lar. Deixem-lo fer. Un cop finalitzat ens apareix aquest diàleg on ja podem tancar. En aquest punt ja podem accedir a l'aplicació. Però en aquesta primera iniciació haurem de configurar el que és el motor de base de dades i els paràmetres de treball. La primera pantalla que ens apareix és aquesta, on ens demana el nom del client, per exemple, client d'exemple, el número de sèrie, que sol anar a la part posterior del manual, i una sèrie de dades tècniques. Però ens falta instal·lar el motor de base de dades, per tant, donarem el botó instal·lar motor de base de dades, que ens portarà a aquest petit executable d'aquí. Aquest executable ens dona l'alternativa de muntar qualsevol versió de l'SQL Server Express. Normalment ja ens posiciona a la versió recomanada pel sistema operatiu que tenim. Permet instal·lar les versions en castellà o en anglès, per fer la instal·lació automatitzada, que seria aquest primer apartat, o totalment manual, per si de cas hi ha problemes, i ens dona un complet manual de l'ajuda. En aquest exemple farem la instal·lació totalment automatitzada del Windows Server SQL Express 2012, que és la recomanada per Windows 8. Senzillament marquem l'opció i li demanem instal·lar. Un cop fet això, ell solet ja s'encarrega de descarregar el programa instal·lador i un cop descarregat començarà el procés d'instal·lació. Ara ja ha acabat de descarregar i comença a fer el procés d'instal·lació. És totalment automatitzat, no demana cap mena de paràmetre i és qüestió de deixar-lo fer. Ara bé, és un pèl lent i cal comptar que per aquest procés amb un equip normal són entre 5 i 10 minuts. Un cop finalitzat aquest procés, el programa ens tornarà a la pantalla original. Ja podem tancar la finestra i tornar a arrencar el producte. Ara sí, posem el nom de l'empresa, el número de sèrie i donat que estem fent una instal·lació amb un usuari que és molt senzilla, li podem donar el botó de proposar valors predeterminats. I diem que s'ha instal·lat un usuari i ens omplirà el nom del servidor, l'adreça IP, el nom de la instància i usuari i clau d'accés. Ens queda posar el nom de la base de dades que s'acostuma a posar el nom de l'empresa. Si fos una instal·lació de xarxa, podríem haver donat el botó de detectar de servidor, que després d'una estona ens hagués ensenyat quins serveis de SQL Server hi ha a la nostra instal·lació informàtica i haguéssim pogut seleccionar. Un cop fet això, donem a acceptar i ens diu que no troba la base de dades d'exemple perquè és una instal·lació des de zero, per tant li diem que creï una base de dades. I ja passa el primer login. L'usuari predeterminat de l'aplicació és administrador i la clau d'accés que havia posada és en blanc. Si la volem canviar, ara en aquests moments podem canviar aquesta casella i si no ens interessa, tirem endavant.
ens crea l'usuari, comença a crear les taules estàndard, com els pobles d'Espanya, els municipis, províncies, els codis DIR3, les taules d'amortització, etc etc. Com a acabat, ens dona la possibilitat d'instal·lar la llicència. Per instal·lar la llicència de l'aplicació cal posar-se en contacte amb el nostre servei tècnic. És qüestió de fer una trucada i posar-li els codis que demana. En aquest cas no els posarem i treballarem amb una versió de demostració. Tanquem per la creu i com que no hi ha cap empresa ens demana de crear una empresa nova. Doncs li direm, per exemple, X. No ens hi matarem massa, crearem una base de dades de contactes. Ja la tenim creada i ja tenim creada l'empresa. I ja podem entrar a treballar amb el programa. Esperem que aquest vídeo hagi sigut d'utilitat.